LGTB en el món dels videojocs. Avui tenim a 4 convidades. Tenim a l'Alba Mores, que ens parlarà sobre les diverses maneres de com s'ha representat el col·lectiu LGTB i ens exposarà un parell de contradiccions actuals que podem trobar avui dia des del punt de vista del game design. Ella és game designer dins de Gameloft, si no m'equivoco. Després també tenim a la Diana. La Diana González ens parlarà de l'impacte positiu que genera incloure la representació de gènere i del col·lectiu en els videojocs i com la inclusió allibera els videojocs de l'estigma del masclisme, no? I afavoreix més diversitat a l'hora d'apropar-se a les carreres STEM, sobretot les noies joves. I tenim aquí al costat a la Laura González. La Laura González ens parlarà de la seva pròpia experiència com a persona que porta l'Indie Dev Day. Ella també forma part de Femdev, com jo mateixa, i ens explicarà les seves aventures i desventures a l'hora de fer un event que procura ser 100% inclusiu i tenir en compte el col·lectiu. I tenim aquí a l'Eva Cruels de Donestec. Ella potser no és tant del sector dels videojocs, no? Però ens parlarà de la necessitat de construir un ecosistema digital lliure de violències masclistes com un dels aspectes claus per a la inclusió de gènere i del col·lectiu LGTB en els videojocs. I crec que podríem començar per l'Alba. Què ens pots dir? Hola a tothom, gràcies per estar aquí. I bé, abans de començar amb la presentació, simplement volia dir que jo he estudiat disseny de videojocs i ara em dedico al game design a Gameloft, però abans d'això vaig estudiar cinema i em vaig especialitzar en guió perquè, a part dels videojocs, una de les meves altres passions és el cinema, especialment escriure. Aleshores, abans de saltar als estudis de videojoc i de la indústria, jo ja venia amb la idea molt clara de la importància de les narratives i de la representació de la diversitat a dintre de la ficció. I quan vaig canviar i vaig entrar a estudiar videojocs, em vaig adonar que en els videojocs es veia un retrocés molt gran en aquest aspecte i, a més, la idea de que la narrativa impacta estava molt diluïda dintre dels videojocs. Aleshores, quan estava pensant en com parlar de la representació del col·lectiu LGTBI en la història, se'm va acudir partir d'una notícia, d'una polèmica que va haver amb un videojoc i que té a veure amb la frase d'aquesta presentació que veureu aquí, que fica "It's just a video game", o sigui, és només un videojoc, que és una frase bastant sentida. La polèmica va ser fa 3 o 4 anys, potser alguns se la coneixeu, amb el joc de Red Dead Redemption 2, que pels que no conegueu el videojoc es tracta d'un RPG de món obert en el qual ets un cowboy i està ambientada a la frontera entre Estats Units i Mèxic sobre la primera dècada del segle XIX i has d'anar fent missions, hi ha moltíssima llibertat, és un joc hiperrealista i pràcticament pots fer el que et doni la gana. Llavors el que va succeir és que un jugador va fer un vídeo que es va fer viral on li donava una pallissa a una dona que representava, era una sufragista que estava fent un discurs a favor dels drets de les dones al carrer i el jugador li pagava una pallissa fins a matar-la i el vídeo es va fer viral. Arrel d'aquest vídeo el van seguir molts altres vídeos en què diferents jugadors mataven aquest personatge de diferents maneres. Uns l'arrastraven fins les vies del tren i l'atropellaven, uns altres la tiraven a un llac on hi havia cocodrils i se la menjaven, fins que al final va haver una persona que inclús es va fer un canal on només penjava vídeos de diverses maneres matant aquesta dona. Aleshores va generar com una polèmica molt gran que fins i tot va sortir a les notícies, com heu vist a La Vanguardia. I hi havia molt aquesta idea latent en la polèmica de és només un videojoc. Al final no és una persona real, com veieu en el comentari d'allà dalt, que un noi ho diu i que això només un videojoc, aquesta persona no està en el món real, això no està passant. Em va semblar com curiós aquesta idea tan intensa que es té en els videojocs de que no transcendeixen. Quan si et fiques a llegir altres comentaris que hi ha a aquest vídeo, de seguida veus que els jugadors li donen una importància molt transcendental a el que estan veient. En el comentari de baix a l'esquerra podeu veure que un diu "Per fi un videojoc que representa el meu punt de vista". Per tant, aquesta persona ja li està donant un contingut polític a aquest videojoc. Inclús li carrega les espatlles de les persones que han dissenyat el videojoc, perquè no diu "per fi una persona que ha fet un vídeo que representa el meu punt de vista", sinó que directament diu "un videojoc que representa el meu punt de vista". És a dir, que ja linka aquest videojoc, que potser els dissenyadors no tenien intenció de que es linkés amb això, amb l'apologia de la violència contra les dones i a favor del machisme.
A dalt tenim un altre que diu que així és com s'hauria de tractar a les dones, a les feministes en el món real. Per tant, ja li serveix com a model de representació per a algú que voldria que es traslladés a la realitat. N'hi ha un altre que diu que es compraria aquest videojoc per fer això només una i una altra vegada. Per tant, aquest videojoc, a part de ser un videojoc d'entreteniment, també satisfà un desig que té aquesta persona de violència. Llavors, volem satisfer aquests desitjos? Hi ha moltes preguntes que generen que surten d'aquesta polèmica i que en realitat creixen de la base d'aquesta idea de que els videojocs no importen, no tenen impacte, no transcendeixen. I em vaig fer la pregunta de per què teníem aquesta idea, i quan vaig començar a revisar la història del col·lectiu LGTBI en els videojocs em vaig adonar que hi ha molts pocs registres, hi ha molts pocs estudis i persones que s'hagin dedicat a recopilar tota aquesta informació, perquè avui en dia encara no es percep el videojoc com un model de representació històrica. A diferència del cinema, que ha tingut totes les seves etapes històriques i que inclús pots ensenyar història en pel·lícules històriques, amb els videojocs no ha passat així perquè no es veuen d'aquesta manera, tot i que ho són. Per sort, hi ha persones que s'han dedicat a això, i gràcies a la investigació d'Adrienne Shawn, que és una doctora dels Estats Units que s'ha dedicat tota la seva vida a recopilar tots els videojocs que tenen contingut LGTBI per veure com s'ha anat fent aquesta representació, tenim algun lloc on agafar-nos. I té una web que es diu The Game Archive, que si la voleu consultar, si us interessa el tema, allà hi ha moltíssim contingut, i jo faré una pinzellada molt sutil, molt per sobre de la seva investigació. D'on venim? Els personatges LGTBI sempre han estat presents en els videojocs. Ara bé, com han estat presents? Depenent del moment històric en què han sorgit, han tingut un lloc o un altre. A banda de si un personatge és identificat com a gai, lesbiana o trans en el videojoc de forma explícita, el que sí que es veu és una tendència en què tots els personatges que se surten de les normes de gènere, és a dir, personatges masculins que són femenins per la seva forma d'expressió o dones que són masculines, han tingut tendència a relevar-se a ocupar el rol del dolent a qui s'ha de matar. Per exemple, tenim el cas de Barnacle 3 del 1994, en què has de lluitar contra un policia que és com mig travesti, porta a més un penjol amb el símbol de la dona i amb aquestes mitges, aquestes botes de tacó, i bàsicament li has de donar una pallissa i matar-lo. A més té una animació com que camina d'una forma molt femenina, com ridiculitzant aquesta expressió de gènere femenina. Dead Racing, tenim aquesta representació d'aquesta dona que simbolitza una dona lesbiana que la fan totalment perversa, a part que la dissenyen d'una forma totalment tòpica. És una dona així com molt masculina, parla amb una veu molt greu, és un personatge que està totalment depravat. De fet, inclús intenta abusar d'una noia que té a la comissaria, i quan aquest personatge després ens transforma en zombi, perquè aquest joc va d'això, de matar zombis, el jugador encara té com una raó de més per fotre-li molts trets, aquest personatge que en el fons representa una dona lesbiana. El Crime Fighters també és el mateix, durant tot el teu recorregut pel joc on has d'anar lluitant amb gent, has d'anar matant dones trans que tenen aquesta espècie de forma de prostituta, inclús també surten drag queens, homes afeminats, i inclús tenim representacions de personatges que segueixen també aquest patró de que se surten de les normes de gènere i per tant han de ser el dolent, però inclús per narrativa es justifica la seva forma de ser a través que han patit algun tipus de procés que els ha desequilibrat mentalment. Per exemple, el cas de Kefka, de Final Fantasy, en el Dissidia, el plantegen com un personatge que porta els llavis pintats, es maquilla, té una forma de moure's molt afeminada, i en la seva narrativa s'explica que va patir un desequilibri mental, i per això és així quan va intentar aconseguir màgia, i justifica la seva forma de ser, es relaciona sortir-se de les normes de gènere amb el desequilibri mental. En el cas de Castlevania, el mateix, tenim el personatge d'Isaac, que té una veu com molt afeminada, inclús quan t'està atacant i et clava un punyal et fa un petó. I en el Zelda tenim el Graham, aquest personatge que sempre s'està tocant el cabell, té com el que tradicionalment es diria aquí pluma, es mou d'una forma molt afeminada i també se'l retrata com molt depravat. Hi ha un moment inclús en què treu la llengua d'una manera com molt sensual al costat del Link, i al final segueix sent ocupant el rol del dolent. Aleshores, com estem ara? El progrés és innegable, això està claríssim. Avui en dia hi ha molts videojocs on podem veure representacions molt més realistes, la sexualització de la dona s'ha reduït, tot i que encara hi ha molta feina a fer, però s'ha reduït. Tot i això vivim en una contradicció constant. I aquesta contradicció ve a ser per una mica la frase de la presentació d'It's Just a Video Game.
A la vegada que es desenvolupa el 2015 Life is Strange, que és una saga de jocs on pots trobar personatges bisexuals, lesbianes, gais i trans, o sigui, un joc molt inclusiu, a la vegada es desenvolupava Metal Gear 5, que té molta sexualització de la dona. O sigui que alguns estudis fan passos endavant, altres fan passos enrere, i no acabem de tenir un progrés lineal, cap endavant tota l'estona. I ara us plantejaré un parell d'exemples de contradiccions que estem vivint ara i per què s'està generant aquestes contradiccions. Per exemple, tenim el cas de Pokémon GO, on es va crear un personatge que era Blanche, que en principi es va dissenyar per ser un personatge no binari. I al principi en alguns textos es van utilitzar els pronoms they, them, que són els pronoms en anglès per referir-se a un personatge no binari, però què va passar? Va crear molta polèmica i quan es va haver de traduir el joc i va arribar a altres països, cada país va fer el que van poder o el que van voler. Al final aquí a Espanya s'utilitza el pronom femení per referir-se a Blanche i en altres països cadascú ha fet el que ha volgut. Inclús els propis game designers davant de la polèmica van fer 2 passes enrere perquè van apostar per això però van veure que hi havia molt de follon i al final van decidir fer un tuit on deien que el gènere de Blanche era el que tu percebessis. És a dir, que si tu et semblava que era una noia, era una noia, si tu et semblava que era una noia, era un noi i així s'acabava el problema. Inclús des dels posts de Twitter on es referien al personatge de Blanche ja van treure el they them i van ficar, si veieu en aquell cas, quan presenten a l'entrenadora Candela fiquen el pronom her, que és ella, i quan presenten a Blanche no fiquen they, sinó fiquen Blanche directament per evitar-se entrar en el berenjenal. A la vegada que fan això, que és com una proposta molt innovadora perquè personatges no binaris pràcticament no n'hi ha, segueixen tenint una selecció de personatges a l'inici del joc binària totalment en el qual hi ha restricció de roba i de pentinat. És a dir, si tu escolleixes ser una noia en el joc, tindràs una roba i un pentinat, i si escolleixes ser un noi, tindràs un altre, i no pots tenir els de l'altre. Llavors, és com per veure què estem fent. Per una banda esteu apostant per un personatge binari, després fem una passa enrere, però a la vegada això encara no ho heu canviat. Hi ha caos, hi ha confusió. Un altre cas més antic, però que també serveix per explicar això, el videojoc de Super Peach. Per primera vegada es va dissenyar un joc on la Peach era la protagonista i no el Mario. És a dir, segrestaven el Mario i era la Peach qui l'havia d'anar a rescatar a la inversa. I dius, vale, bien, la idea bona. Ara, què va passar? Quan jugues al joc, és un joc de plataforma, tipus Mario Bros, però amb la Peach, i la Peach té unes habilitats superespecials, que bàsicament són plorar. És a dir, quan està trista pots plorar i llavors les seves llàgrimes reguen les plantes que hi ha al voltant i potser creix una planta i pots escalar per la planta. També pots cantar i surten unes notes musicals que et fan volar. Si està molt enfadada pot treure una ràfaga de foc i matar enemics. I si està molt contenta pots somriure i li puja la vida. I dius, bueno, què ha passat, no? Des del moment en què s'ha tingut la idea de donar-li profunditat a aquest personatge que històricament ha sigut un personatge totalment passiu, que no té cap mena d'acció, no té personalitat, no té caràcter ni cap habilitat, fins al final acabar reforçant els tòpics de sempre, que les dones ens deixem portar per les nostres emocions, que tenim canvis anímics, que la nostra fortalesa és ser sensitives. O sigui, què ha passat aquí? Inclús es perd l'oportunitat de veure la Peach d'una manera diferent, donar-li profunditat, de forma atlètica, valenta, perquè inclús l'animació que té de córrer és aixecant-se el vestit així, perquè, òbviament, quan vas a córrer amb vestit, el vestit no li treuen ni per atràs, i al final tampoc la veus pega amb un paraigües, i dius, per què no donar-li una espasa, canviar-li aquesta roba, donar-li una mica de profunditat, habilitats més espectaculars, potser fer-se gegant, fer-se de ferro, que són habilitats que el Mario ha tingut en altres Mario Bros, i guardar-se la idea de fer un joc basat en emocions que em sembla puríssima per un personatge masculí. I agafar el proper joc de Mario, ficar el Mario que té habilitats especials amb les seves emocions i que quan plora creixen les flors, perquè així de pas relacionaríem els personatges masculins amb sensibilitat, que no és algo tampoc que no estigui molt vist. Llavors, com podem seguir progressant? Sent conscients que el progrés ha passat, és veritat, anem a bé, però estem en un terreny pantanós ara mateix. Estem en un terreny pantanós perquè les qüestions de gènere no són simples i el videojoc encara es considera com algo banal, que no importa, que no té impacte, i estem veient que sí que el té i, per tant, necessitem professionals formats i formades. A part que necessitem que a dintre de la indústria entrin més dones i més persones LGTBI, perquè si tots els videojocs els fan homes cis hetero blancs, difícilment sabran com representar un personatge femení empoderat, un personatge racialitzat o qualsevol altre personatge que no sigui de la seva pròpia experiència. Les persones que treballem a la indústria hem d'entendre el videojoc com un artefacte cultural, que és
és el que és, no? I treballar partint d'aquesta base. Hem de ser responsables amb el contingut que generem i hem de prevenir l'ús que tindran els jugadors i jugadores d'aquest contingut, no podem anar-nos de rosites després. I si ets jugador o jugadora, doncs comprar, recomanar videojocs que tenen representacions realistes, diverses, del col·lectiu LGTBI, apostar i donar suport als estudis indis que fan propostes supervalentes i al final criticar i posar en debat tots els videojocs que no compleixin amb això i que discriminin certs col·lectius. I amb això ja aniríem fent un passito més. Això està. Moltes gràcies. De res. Ara, jo volia fer un apunt perquè sí que és cert, quan he vist el dels beat'em-ups, sobretot a l'època dels 90 que hi havia tants beat'em-ups, m'ha vingut un record de la infància, de quan tenia potser 8 o 10 anys, que amb els meus amics jugàvem bastant, que quan sortia el típic personatge que era aquest, el típic personatge trans, la noia que va amb el làtigo i tot això, sempre dale la puta, deia. És com, tu penses ara i dius, ostres, quin ideari ens creava, que a més no ho dèiem des de la innocència, no? Perquè això potser ho havia sentit del cosí que també jugava i tal, i era la puta. O sigui, la que estava, i era això, vull dir, sembla mentida, no? Sí, totalment. Ara això ja ha canviat bastant, no? Sí, per sort sí. A no ser que sigui en el món del retro que tornen a fer jocs d'aquests i segueix estant clar, la que viene con el látigo, no? Vestida de cuero i tot això. No, res més, era això. Diana, quan vulguis. Hola, jo soc la Diana González, soc software developer a Scopely Games, o sigui, també estic a la indústria. I jo volia parlar una mica de com la creació de personatges inclusius als videojocs ha potenciat o com està afectant això a les persones que ens dediquem a crear videojocs i com augmenten això a diversos col·lectius. I per què és important aquesta diversitat dins de la indústria dels videojocs? Primerament, voldria dir que aquesta diversitat és molt important perquè enriqueix els punts de vista sota els que els videojocs estan creats. Al final, diferents experiències es converteixen en diferents jocs amb diferents vivències, ja sigui, per exemple, el col·lectiu trans creant jocs relacionats amb la transició, que és molt important que es vegin reflectits, dones ben representades, diferents sexualitats, diferents ètnies. Al final, aquesta gent aporta als videojocs i ens ajuda a crear més productes de gent diversa per tothom, per la gent diversa, perquè actualment els videojocs estan creats majoritàriament per homes o gent identificada com a homes, o sigui que performen una masculinitat tradicional, i aquest és el tipus d'oci que es ven per tot el públic, no? O sigui, de fet, normalment els videojocs que creen dones o que estan dirigits o els continguts d'oci com pel·lícules o altres continguts que estan dirigits, per exemple, per dones, es marketitzen o es publiciten molt per dones, no per al públic general. Llavors, al final, quan a la indústria hi participa tothom, canviem aquest punt de vista en què són els jocs que creen els homes els que es consumeixen per tot el públic, sinó són els jocs que creem tothom els que es marketitzen per tothom. Llavors, com afecta els personatges que tenim als videojocs a la gent que es dedica a això i com fem que al final la gent que ens dediquem sigui més diversa? Primerament, jo vull parlar d'aquests personatges que la gent moltes vegades diuen que estan com calzador, a vegades el tipus quota, per complir la quota estem amb dones, personatges LGTBI, jo que sé, de diferents sexualitats sembla que estan una mica forçats, però al final això crea una tendència. Quan tu afegeixes personatges diversos als videojocs estàs enviant un missatge a la gent en què pot formar part d'això, pot sentir que aquest producte està fet per ells. Per exemple, com sabeu, crec que és una estadística que coneix quasi tothom, és que la meitat de dones, gairebé una mica menys de la meitat de jugadors són dones, s'identifiquen com a dones, i això és un número molt gran, al final som la meitat de la població, té sentit que som la meitat de la que consumim videojocs, però només entorn a un 13% pensen que els videojocs estan fets per elles, o sigui, elles no s'associen a lo que és la cultura
de videojocs. Quan preguntes si aquestes dones senten gamers o pertanyents a la cultura de gaming o hardcore gaming, només un 5% de les dones s'associen com a gamers, o sigui que vol dir que elles juguen però no se senten part del que és els videojocs. Això vol dir que hi ha una dissociació. Les persones de diversos col·lectius no s'estan sentint associades als mons dels videojocs i per tant, com pensen que aquest producte no és per a ells, no participen. Amb afegir aquest tipus de personatges fas que aquesta gent se senti identificada i llavors formi part d'això. En els anys passats crec que les noies que es dedicaven al desenvolupament de jocs estaven al voltant del 18%. Últimament, amb la sortida de jocs on hi ha més protagonistes femenines, els personatges femenins estan més ben construïts perquè no només fa falta inclusió, fa falta que aquests personatges siguin una representació real. Al final, crec que només un 20% dels jocs on el personatge principal està fixat, és a dir, que tu jugues al rol d'algú, tipus Horizon Zero Dawn o The Witcher, amb qui jugues amb Aloy o Geralt, només un 20% són noies i d'aquest 20% només un 5% són noies racialitzades, o sigui que l'expressió és molt menor inclús en aquest sentit. I al final de totes aquestes veiem un increment de la gent que es dedica a fer videojocs. Hem augmentat fins a un 23% de les persones que es dediquen als videojocs som dones actualment. És un creixement lent, però sempre hem d'aspirar a incrementar. No hi ha dades de quantes noies es dediquen dins d'això a les STEM, sé que són poques, però també s'ha d'impulsar que aquests treballs, la programació, que era un ofici inicialment femení, s'ha completament transformat en un terreny d'homes degut a la publicitat, tot el que ve sent el màrqueting dels productes informàtics, s'ha apartat completament la dona. Durant anys la publicitat ha sigut molt orientada al consum masculí i això ha fet que ens apartem d'aquest camí. Llavors, al final això s'ha reflexat en que no estem cursant carreres STEM, no estem participant en aquest àmbit i és una opció completament vàlida per les dones i crec que molt important que ens incorporem en aquest món perquè podem aportar molts punts de vista, molt coneixement, que ara mateix la part de la programació s'està empobrint de la falta de rols diversos, s'està empobrint molt perquè no tenim aquests punts de vista necessaris i aquestes experiències que encara que sembli que no és un ofici creatiu sí que té molta part de creació. Referint-nos a com els personatges de diferents sexualitats, que com ella deia s'han estat incorporant diferents sexualitats o diferents opcions. Fins ara en les històries tu podies fer moltes coses, podies triar opcions, podies triar plans de vida, feina, però havies de ser cis i hetero, això és el que no podies triar. A partir d'aquestes noves opcions, ara encara està una mica limitat perquè el gènere acostuma a ser no binari, masculí i femení, i la sexualitat sí que bisexual, homosexual o hetero. Això ha fet augmentar les persones del col·lectiu, la presència de desenvolupadors LGTBI molt. De fet s'ha duplicat d'un 5% a un 11% en els últims 2 anys. O sigui, estem veient que encara que aquests personatges molta gent es queixi que són forçats o no representen realment la demografia, en plan quantes persones homosexuals realment hi ha en un grup de persones estàndard, al final sí que hi ha un impacte positiu. Els números estan creixent, aquestes persones es veuen amb possibilitats dins de la indústria i es dediquen. És a dir, veuen que hi ha referents dins dels videojocs, o sigui, virtuals perquè són personatges, però veient aquests referents escollen una carrera professional on poden participar més directament a la indústria. A part d'aquests referents virtuals, també podem parlar de referents
carn i hueso, no? En persones. La visibilitat de gent diversa en el món dels videojocs és bastant limitada. Es dona molt poca veu a les dones en el món dels videojocs, sobretot a persones amb càrrecs alts, ja que les dones lamentablement només representen com un 16% dels càrrecs alts a les empreses de videojocs, que penseu que si hi ha 5 càrrecs alts o si hi ha mitja dona, quasi. O 0, sí. I bueno, CEOs ja no toquem aquest tema perquè tenim... En fi. Sí. Clar, aquestes dones tenen les dones llavors tenen molt poques oportunitats de ser visibles com a desenvolupadores i per això jo crec que el fet que es facin xerrades com aquesta o que es doni a la premsa veu a aquestes persones és molt important, no només a les dones sinó a persones que obertament són d'altres gèneres no normatius o diferents sexualitats i que ho volen expressar obertament perquè que a vegades és ja està el típic que s'identifica com a no normatiu i ja ho ha de dir. Pues sí, ho ha de dir perquè és molt important perquè les persones es veuen reflectides. Quan veiem un home ja assumim que és cis, que és hetero i que hi ha molts homes cis que es sentiran identificats, però és important que aquestes persones alcin la veu i al final es veuen que la representació creix i el cupó de persones que es dediquen a la indústria creix en relació. O sigui, crear personatges diversos no és fàcil, però no és buit. Ara falta compactar més aquests personatges perquè aquest 13% de dones que diuen que no es senten representades dins d'un videojoc també creixi i crec que tant amb els referents virtuals i els referents físics al final s'aconseguirà la paritat o una gran diversitat en la gent que es dediquem a la indústria i inherentment als videojocs i sí que podrem dir que són de tots per tots. Bueno, Laura, aquí tenim a la Laura, creadora del Indie Dev Day, lo que usted quiera. Bueno, no sé, ya después de todo lo que han dicho, la verdad. Bueno, yo soy programadora, también organizo junto a mis compañeros el evento Indie Dev Day, no sé si lo conocéis un poco, si no es un resumen rápido, es un evento de videojuegos indie a nivel nacional que se organiza aquí en Barcelona. Y yo no sé si fuisteis mucho a eventos de videojuegos, ¿vale? Pero vamos a poner pues, estos eventos grandes, a mí me ha tocado tanto como consumidora, en plan de ir allí a probar juegos y a disfrutar, y estar en stands. Los eventos grandes que yo veía que la gente iba y había los típicos grupos de chicos y una chica, o 5 chicos y 2 chicas. Si los chicos se paraban en un stand, todo el mundo se paraba, pero cuando una chica se paraba en un stand, el resto del grupo seguía caminando. Y era algo que me llamaba mucho la atención. Y no veía tampoco una diversidad, era todo hombres, blancos, con barba, vaqueros y camiseta de videojuegos, os lo prometo. O sea, veías a alguna chica con el pelo de colores por ahí y tal, y yo era algo que no entendía por qué era así, porque a mi alrededor conocía un montón de mujeres que les gustaban, concretamente, en mi caso mujeres, porque ya estaban FENDEVs, que eran profesionales de los videojuegos, que les gustaban los videojuegos y como parte del colectivo LGTBI+, conocía un montón de gente también que era parte del colectivo y también le gustaban los videojuegos. Entonces, ¿dónde estaba esa gente? Entonces, si fuisteis el año pasado, si no podéis ver las fotos en nuestra página web, creo que somos el evento en España que más banderas del colectivo LGTBI, cualquiera, escoge una, había en un evento de videojuegos, pero creo que a nivel internacional. O sea, y todo el mundo nos paraba y nos decía al staff que se había sentido muy a gusto, muy seguro, que le encantaba cómo organizábamos el evento y cómo hacíamos las cosas. Y eso es algo que pues lo llevo aquí, muchas gracias a todos los que os parasteis, porque de verdad que es un trabajo que no ha sido de un año. Cuando hablo con la gente y me dice, ¿cómo hacéis para tener? Porque tenemos un 70% de ponentes mujeres o personas no binarias. No os puedo dar los datos en este caso de colectivo LGTBI porque no preguntamos. Quiero decir,
Cualquiera que ve nuestro Twitter, en el que usamos o intentamos usar casi siempre género neutro, ya puede entender de qué palo vamos o cuáles son nuestras ideas políticas. Entonces no solemos medir esa parte, además me parece muy intrusivo a nivel personal. Pero sí colaboramos con asociaciones abiertamente, como por ejemplo La Madriguera o Fendevs, que son del colectivo o trabajan con minorías. Y eso da seguridad, y da que la gente vaya a tu evento, y da que la gente colabore. ¿Qué nos pasaba al principio? Al principio yo intentaba buscar ponentes, yo y mis compañeros, y nos pasaba que la mayoría no querían ir por el tema de escarnio público. Seguramente que muchas personas que no seáis o pertenecéis a este colectivo, cuando habéis dado una charla, a mí me ha pasado que me han puesto en Mary Station, en Foro Coches, escoge foro random de gente incel en internet y yo no soy nadie, quiero decir, yo soy una mindundi que da la chapa a la gente a veces y hace un evento. No quiero ni imaginar gente que es activa en redes sociales, como puede ser Blissy, la cantidad de acoso que debe sufrir al día. Entonces la gente no quería exponerse. Hay más gente que come de esta industria. Entonces, ¿cómo puedes hacer para que esa gente confíe en ti, confíe en un evento y realmente te ayude a crear referentes? Porque esa es nuestra meta. Al fin y al cabo, nuestra meta es que la gente sepa que aquí hay videojuegos, que se hacen videojuegos indie de muy buena calidad y que el mundo del desarrollo es un mundo diverso, o tiene que ser un mundo con diversidad, para que todos podamos tener nuestro espacio y todos podamos crecer juntos. Si no, siempre vamos a tener los Call of Duty y el FIFA de turno, porque nadie más va a crear nada diferente, porque nadie más va a tener una experiencia diferente que contar. Como dijo, no sé cuál de los dos fuisteis, la gente trans, a mí me parece súper interesante jugar a juegos sobre cómo es esa transición, porque yo personalmente es algo que nunca he vivido, es algo que me interesa saber, porque a lo mejor yo puedo ayudar a una persona que tenga cerca. Gente del colectivo que trata enfermedades mentales, cómo los trataron, sobre todo en los años 70, 80, cómo trataban a gente del colectivo. Pues me parece súper interesante. Si no tenemos a gente diversa en videojuegos, esa parte se hubiera perdido completamente. Y es muy bonito hablar en charlas y hacer activismo, pero el problema es que luego en los eventos físicos no ves ese cambio. Y a mí me pasaba que yo vengo del mundo tech y en el mundo tech hay millones de quedadas de mujeres, no hay ningún problema a día de hoy. Millones de quejas, que todavía las hay por mail, all panel mail de siempre, pero hay muchísimos eventos que intentan meter mujeres, en este caso concretamente, para que haya diversidad. Porque en videojuegos había como ese... O sea, yo siento que videojuegos está como la informática de los 80, más o menos, o sea, vamos evolucionando a ese nivel. Entonces, claro, cuando te planteas hacer un evento físico, es muy difícil que la gente confíe en ti, en decir, de verdad, ven, que yo voy a responder por ti como organización. Si tienes un problema, vas a poder hablar con la organización y la organización va a hacer todo lo posible por ayudarte. Es algo muy complicado, o sea que nosotros no es algo que salga de... somos banderita en el icono de Twitter y jajaja, somos súper inclusivos. No, las cosas no funcionan así. Eso lleva muchísimo trabajo. Lleva a seguir a mucha gente que no es la típica persona famosa de turno, seguir su trabajo en redes y de verdad interesarte por lo que hacen esas personas. Cuando buscas perfiles, no buscar perfiles como si fueran ganado, que yo es algo que me ocurría mucho siempre. Dame mujeres. Y yo, mujer, hasta que yo ahora mismo en el paro no creo que nadie busque trabajo por mujer, porque, a ver, nunca lo he visto. O no, es que me han pedido, quiero gays y lesbianas. Y yo... Concretamente, por alguna razón concreta, quieren, no sé, igual, oye, si quieren hablar de problemas concretos que tienen estas personas en la vida real, no. Era una charla técnica, pero querían a un gay y una lesbiana. Y dije, a ver, no, buscas programadores, o buscas game designers, o buscas músicas, o buscas de marketing, yo qué sé, busca lo que quieras, pero un perfil profesional. Y luego moléstate en buscar esas profesionales de algo que no sea el tío que tienes al lado currando. Porque, por suerte o por desgracia, en tecnología sobre todo y más, por ejemplo, yo en programación soy la única mujer de mi equipo. En mi empresa hay bastantes mujeres y bastante gente del colectivo, tocó ese ring, pero no suele ser lo habitual, ¿vale? Entonces, si de verdad te molestas, vas a encontrar a esas personas. Pero claro, no es solo encontrar a esas personas. Luego tienes que darles la seguridad de que de verdad vas a apoyar su trabajo y de que de verdad quieres a esa persona en tu evento, en este caso, por su trabajo, no por cumplir un papelito y vender luego y que te den dinero. No. De verdad quiero porque tu trabajo me parece interesante. Y eso lleva trabajo y lleva día a día.
Otra manera para hacerse, aparte de, obviamente, el apoyo a la organización, otra parte muy importante es hacer sentir segura a la gente que va a tu evento. Si fuisteis a cualquier evento de videojuegos grande, el acoso está a la orden del día. No el acoso que puedas decir perseguir a gente, sino que pues hay un ambiente que no es agradable en muchos casos, sobre todo, mira, por ejemplo, en eventos retro, yo conozco muchísima gente que no va a eventos retros porque huele a rancio, muchas veces. Porque no puedes opinar, cuando opinas hay gente que saca galones o reparte carnets o algo así y es muy difícil. Es algo que a día de hoy se está trabajando, ¿eh? Yo, por lo menos, he visto una mejora muy amplia, os la puedo asegurar, de los que he ido hasta ahora, pero a la gente a lo mejor y fue hace 4 o 5 años a un tipo de este evento y dice, es que no vuelvo aquí. Dice, ¿para qué voy a ir yo si voy yo con toda mi ilusión, con mi Z Spectrum, que era de cuando era pequeña y me hacía súper ilusión, y vengo aquí con mi minijuego en mi cinta que hice, y tengo a 5, en este caso, sé que es malo generalizar, pero casi el 99,9% de, al menos mi experiencia, señor mayor, con barba, poco pelo, dudosa higiene, criticarme sin haber hecho nada, o sea, sin ni siquiera saber hacer lao con un vaso, pero decide que su galón, porque es un señor que lleva jugando toda la vida a videojuegos y es un señor retro súper entendido, decide que su opinión y su visión es mucho más importante que la mía. Entonces, esa gente ya no va a ir. Entonces, ¿cómo haces que no puedo vetar a la gente que entre a un evento y decir, eres tonto, o eres tonta, o eres tonte? No entras. No se puede hacer eso. Ojalá. Pero no se puede hacer eso. Entonces, ¿cómo puedes hacer? Pues, por ejemplo, nosotros tenemos un punto violeta. O sea, tenemos un punto durante todo el evento con gente especializada, con asociaciones con las que colaboramos, para seguridad. Todo el mundo sabe que hay ese punto. No hemos tenido que utilizarlo nunca. Creo, ¿no? Estoy pensando por si acaso, pero no. Es que hago muchos eventos. No, este no. No hemos tenido que utilizarlo nunca, pero está ahí. Aparte de dar información, que también no viene mal nunca, te da seguridad porque sabes si tienes algún problema, sabes que siempre vas a tener un respaldo ahí. Y nos ayuda a nosotros como organización a tener la tranquilidad de que tenemos a gente apoyándonos para ayudarnos en estos casos, porque yo no sé gestionar este tipo de cosas. Cuando hay este tipo de acosos, no todo el mundo sabe cómo gestionarlo para que sea el mínimo impacto para la víctima y poder hacer las cosas correctamente. Entonces, esta gente especializada o que tiene conocimientos es algo que tendría que ser obligatorio para mí en todos los eventos, con cierto nivel de gente. Por desgracia, aún no lo es. Ya tenemos un poco los dos pináculos, por decirlo de alguna manera, para poder hacer un evento exclusivo. Organización que de verdad sea inclusiva, que de verdad respete y valore la inclusión en el evento, y tener una realidad para el asistente para que esté protegido. Con esas dos cosas ya va rodado. O sea, no tenéis que hacer mucho más. Apoyad a los eventos que tengan de verdad este tipo de iniciativas. O sea, si veis un All May Panel, por ejemplo, quejaros, ¿vale? Entiendo que es duro, sobre todo en redes sociales, porque lo que viene de vuelta no es agradable y mucha gente se juega su trabajo, pero es necesario a día de hoy aún el quejarse de estas cosas. Si veis que en una charla o en una mesa redonda como esta, por ejemplo, nos pasó una vez que hay gente que no va a escuchar al ponente sino a ridiculizar al ponente, ¿vale? Nos pasó uno de los primeros eventos. Alzar la voz, ¿vale? Había una chica dando una charla y un señor decidió que esa chica no tenía ni idea de lo que hablaba, porque patata, porque yo no sé si era, no sé qué profesión tenía, pero sé que no era ni siquiera del sector. Y era una chica que era programadora desde hace muchos años, o sea, no, es que aún no lo entiendo. Bueno, ese señor decidió que sabía más que esa chica e intentó sabotear la charla, literal. O sea, no es que era una persona que le gusta hacer una pregunta y escucharse a sí mismo, sino que literalmente intentó sabotear esa charla. Normalmente la organización, como fue este caso, estamos ahí diciendo, señor, la puerta está ahí, pero también el apoyo alrededor de las personas que estáis participando es importante. O sea, si hacéis piña, esa persona va a decir, ostras, pues igual lo hice mal, porque igual muchas veces notas que no hay maldad. O sea, notas que es desinformación, desconocimiento, normalización de determinados comportamientos. Por ejemplo, el uso referente a los genitales cuando hay personas trans o cuando hay personas que tienen disforia de género.
puede ser algo que incomode mucho a una persona. Yo nunca me lo había planteado hasta que no surgió el caso, desde mi posición hasta cierto punto cómoda, y es algo que tenemos que trabajar todos y cada uno, no solo a nivel profesional, sino a nivel personal. Entonces, si veis algo así en un evento, hacer la voz, ¿vale? Que normalmente, por lo menos en el nuestro, seguro que os vamos a escuchar. Y poco más te puedo decir de nuestro evento que sea así interesante, porque después de esto yo creo que sería repetirme. O sea, podéis pasaros si queréis para ver los frutos de nuestro trabajo en la página web, porque vais a ver la cantidad de trabajos diferentes, de videojuegos completamente increíbles para empezar, porque of course son increíbles, pero que son completamente ideas que no veis en el mercado tradicional, porque obviamente el público o la gente a la que va dirigida es más pequeña, pero el tener esa diversidad ha dado pie a que tengamos una variedad de juegos increíbles. O sea, teníamos juegos con un piano, había juegos en los que eran de historias, donde tenemos hasta furros, o sea, tenemos de todo. Quiero decir, el trabajo de nuestro día a día, de invertir tiempo, de invertir nuestro trabajo en conocer personas del colectivo, personas no binarias, en intentar crear referentes desde nuestra posición obviamente pequeña, porque somos un evento pequeñito, de crear referentes diferentes, de no tener siempre las mismas personas dando las charlas, no tener siempre a los mismos perfiles dando las charlas. Todo eso se ve reflejado en la gente que va, la diversidad de personas que había en el evento, la cantidad de banderas LGTB que había. O sea, de verdad que yo dije, ¿este festival? Magnífico. O sea, la cantidad de juegos diferentes que hay y la cantidad de gente que quiere venir a nuestro evento. Y ese trabajo, a día de hoy, solo por esto, merece la pena, os lo puedo prometer. I ara tenim a l'Eva Cruels, de Sí. Donestec. Ai, El mandito. El mando. Gràcies. Bueno, heu deixat el llistó molt alt, molt alt. Tot és molt interessant. Sí, superinteressant i molt agraïda d'escoltar-vos. Clar, la meva intervenció que faré no és tant des del món en primera persona dels videojocs, perquè no pertanyo tant a aquest món, tot i que m'agrada jugar també, sinó més des de la col·lectiva Donestec, a la que hi pertanyo, i que és una col·lectiva que van conformar l'any 2006 amb l'objectiu o amb la finalitat o amb les ganes de poder explorar i investigar les relacions entre dones, diversitats sexuals i de gènere i tecnologies. Sí que estàvem en un moment, que jo crec que ara quan deies això, de los videojuegos están en los años 80 de la tecnologia, estàvem en un moment on estava explosionant també tot el tema tecnològic, tot el tema dels moviments tecnopolítics, era un moment de globalització, estaven apareixent molta tecnologia que facilitava molt l'accés a crear continguts, a crear desenvolupament per gent que li era molt difícil poder accedir a tot el tecnològic, i nosaltres en aquell moment ens passava el mateix. Érem moltes interessades per la tecnologia i fent coses amb tecnologia, que ens consideràvem tecnòlogues, algunes veníem més de carreres més informàtiques o de trajectòries més STEM, per dir-ho d'alguna manera, i altres veníem més de l'ús social, però teníem moltes ganes de construir des d'allà. I també molt vinculades als moviments socials. I llavors en aquell moment també sentíem molt que la bretxa digital, les dones no hi són, el tema de la representació, les tecnologies i els jocs no són per les dones. Tota la informàtica s'està construint des de lo masculí, des de les persones cis, hetero, blanques, homes, classe mitja alta, etc. I en el nostre voltant estàvem plenes de ties i de persones molt diverses fent tecnologia superinteressades i amb moltes ganes de transformar tot aquest món. Llavors van dir, bé, doncs anem a enfocar-nos en totes aquelles que ja hi som i anem a veure realment les que hi som, per què hi som, com hem arribat,
quins són els desitjos, les motivacions, quins obstacles hem tingut, però també què és el que ens ha facilitat o ens ha permès estar allà. Que jo crec que és un enfoc interessant, perquè ara estava pensant que realment això s'hauria de fer ara, amb els videojocs, perquè parlem molt de la bretxa, parlem molt del que no hi ha, parlem molt de les representacions, dels relats, les narratives, i estem lluitant contra un gegant molt gran. Estem parlant d'una indústria molt gran, estem parlant d'un context de masclisme i de patriarcat important, i on realment en els videojocs encara hi ha unes forces molt fortes per imposar, diguéssim, aquest model. I també hi ha una indústria econòmica al darrere que també té uns interessos molt grans i que també hem de poder situar i analitzar, i on les diversitats tenen la seva quota, però la seva quota. I llavors anem a fer el contrari, anem a veure totes les que esteu realment com heu arribat i com podem fer que totes aquestes trajectòries, tota aquesta anàlisi, tot aquest estudi pugui servir també de referent per altres que sí que volen ser-hi i encara no saben com fer-ho, que és el que esteu fent vosaltres, però jo crec que en aquest sentit cal molta més recerca i cal moltes més dades, cal realment incidir molt més en estudiar i analitzar el per què, el com i anar amb molta més profunditat. I aquí també hem d'apel·lar a les polítiques públiques, hem d'apel·lar a la indústria, hem d'apel·lar al sector, etc. Llavors, en aquest sentit, si la nostra trajectòria pot contribuir i servir-vos, doncs encantades també de fer aquest traspàs. I per altra banda, també volia parlar una mica, nosaltres ara des de Donestec estem molt centrades també en tot el tema de les violències masclistes digitals. Què està passant ara en el món digital i de quina manera les dones, les persones amb diversitats sexuals i de gènere estan sent expulsades de l'àgora d'internet, de les xarxes socials, de tot aquest món que en un principi, els orígens d'internet, realment tota l'utopia que hi havia era uau, per fi hi ha un espai horitzontal, jerarquitzat, col·laboratiu, on és un nou espai on realment podem conquerir des d'un altre imaginari de les relacions de gènere, de la participació de les dones, etc. I en un principi, quan es va conformar internet i va començar a desenvolupar, hi havia molt aquesta energia, hi havia molt aquesta actitud i s'estaven fent moltes coses realment des d'aquesta perspectiva i es va trencar molt també, i jo crec que les ciberfeministes això ho van fer molt bé, des de l'humor, des de la paròdia, algo que també els videojocs també fan molt, des d'un relat on la reapropiació d'allò tecnològic va canviar absolutament els imaginaris de totes, i de sobte estaven totes imbuïdes en el clítoris, la matriz, Matrix, i tot l'imaginari també cyberpunk, dels videojocs també va ajudar moltíssim. Llavors això va començar a desaparèixer a mesura que les empreses van començar a ocupar tot l'espai d'internet i realment on internet es va convertir, o s'està convertint en un espai principalment governat per les big tech i per les indústries grans, com per exemple la indústria del videojoc. Llavors és molt important poder analitzar també què està passant ara amb tot el tema de com les dones podem estar presents en els espais digitals tenint en compte aquest context estructural, aquest context on no només hi ha unes big tech que d'alguna manera vulguin fer diners a través de la publicitat, controlar el consum de les persones dintre de les xarxes, sinó que estan anant molt més enllà. Vaig a passar, tenia tota una sèrie de diapositives i les vaig a passar i així també anem. A veure, aquí, una mica com per també situar. Si hi ha tot el tema del lucre de les big tech que està molt condicionat, perquè ara mateix el producte de tot allò que consumim dintre d'internet som nosaltres, això ja ho sabem totes i tots i totis, i
però sobretot també està agafant una deriva amb tot el que és el tema del capitalisme de la vigilància, el tema de l'extracció de dades, el tema de l'extracció de tot allò que jo produeixo a les xarxes. Després, amb una opacitat i amb una manipulació enorme, vull dir, quan entres, jo tinc una filla de 12 anys i sugo tinta cada vegada que vol entrar en un joc, cada vegada que vol obrir una aplicació nova, i llavors em diu, però com em llegir els termes d'ús l'aplicació? Dic, no me'ls llegeixo ni jo, per exemple. No, però és que hem de saber exactament quines dades, quin tal, quin no sé què. És absolutament impossible lluitar contra tot això. Vull dir que realment estem d'alguna manera supeditades a aquesta deriva que està agafant tot el que necessitem fer a les xarxes i a internet està condicionat per haver de cedir, diguéssim, tot el control de totes les nostres dades i de tot allò que produïm mentre estem allà. Llavors, aquest és el context, això ja ho hem explicat i també hi havia algunes dades interessants que també ens has estat explicant, vull dir que no entraré aquí, però sí que us volia explicar una mica també algunes dades que sí que tenim del tema de videojocs, que el tema del joc en línia, el tema de les violències masclistes en el món digital està augmentant i està augmentant molt, vull dir, també és un àmbit que encara està poc estudiat, que hi ha poques dades, vull dir que realment necessitem immiscuir-nos molt més per poder entendre quina és aquesta realitat, quin és aquest fenomen i com poder afrontar-lo, com poder donar resposta. I a nivell d'estudis, jo sí que vaig estar fent una recerca amb una ponència que vam fer per Arts Games el novembre de l'any passat, amb unes jornades que eren de joc digital, i ara sé que s'està a punt de publicar un estudi que parla de la situació de les dones en el món dels videojocs. No sé si el coneixeu, però encara no està publicat, però jo crec que és dels pocs estudis que d'alguna manera ens poden arrollar algunes dades. Però sí que em vaig sorprendre molt, vull dir, perquè inclús els percentatges d'assetjament i d'agressions que hi ha en el món de videojocs és més alt que dels percentatges que nosaltres tenim, diguéssim, dintre d'altres entorns. Vull dir, hi ha diferents estudis, alguns d'ells són dels Estats Units o de Llatinoamèrica, perquè allí sí que realment s'estan preocupant bastant per aquest tema i és interessant també poder mirar a les llatines. Llavors, tenim un estudi que és de la Lliga Antidifamació dels Estats Units del 2021, que és sobretot el tema dels jocs en línia. Llavors parla de cada 2.200 jugadores d'una mostra que tenien, el 83% d'assetjament, el 83% de persones eren assetjades mentre jugaven en els últims 6 mesos. Les més afectades dones, persones racialitzades, i vull dir que el tema de la interseccionalitat també és superimportant, poder creuar-lo i poder tenir-lo en compte, i persones LGTBI. Llavors, els tipus, el tema d'insults a través de xats de veu, insinuacions sexuals, missatges d'odi, etc. I també el tema de doxing, que és el tema de publicar informació privada en els canals on està la persona. Llavors, els canals normalment és a través del xat de veus i després també seguit per accions a dintre del joc i missatges en línia. També els missatges de text i veu fora del videojoc solen ser menors, però també quan es donen, quan passem del joc en línia a fora del joc, vull dir que passem ja a altres tipus de canals, aquestes violències solen ser molt més intensives i molt més greus. Els impactes, que això és una de les coses que nosaltres també estem treballant molt, perquè fins ara semblava que tot el que passa en línia, una mica com el del videojoc, és un videojoc. Això està passant en línia, no està passant de veritat, no t'està passant a tu, perquè tu estàs a casa teva, a la teva habitació, amb les teves coses, supertranquil·la, i se suposa que allò, que si algú t'està insultant, algú t'està dient que marxis del joc, allò sembla quasi com que no sigui real, i ho és. I els impactes que això genera són molt reals. I llavors una de les coses que nosaltres estem treballant
molt és per poder visibilitzar tots aquests impactes i per poder entendre que això afecta de manera física, de manera psicològica i afecta i té un impacte en la teva vida relacional, en la teva capacitat després de poder participar i de fer coses a fora, en els teus estudis, a nivell econòmic. Vull dir, sabem que el tema de l'assetjament i precisament és el que dèieu vosaltres, alçar la veu, tenir una veu visible, pública, en un àmbit com és el de videojocs, pot fer que perdis moltes feines. Llavors, realment, tu penses 2 vegades abans de dir què i a on. Després hi ha un altre estudi que diu que el 46,3% declara rebre comentaris masclistes per part d'altres gamers. I després una dada interessant també és que el 59% decideixen utilitzar, el 59% de 900 dones, estem parlant quasi de 500 dones, en una mostra decideixen utilitzar noms de gènere neutre i no participar del xat de veu, que això són una mica les estratègies també que moltes dones i moltes noies decideixen no mostrar-se amb un gènere femení, amb una identitat de gènere no binària i no participar de tot el que serien xats de veus perquè no es reconegui, etc. Això, diguéssim, en quant a jocs en línia i després també tenim tota la situació de l'assetjament dintre de la pròpia indústria, que poden anar des dels micromasclismes que coneixem bé fins a assetjaments ja més bèsties. Això, una mica per deprimir-nos, i ara anem a veure què podem fer davant de tot això. Això, també amb el tema dels esdeveniments, realment et felicito. Què es pot fer davant de tot això? Per una banda tenim un marc legal que no explicaré perquè jo no soc experta legal, però sí que és interessant apuntar que la reforma de llei 5/2008 de violència catalana, que regula tot el tema de les violències contra les dones, el 2020, al desembre del 2020, incorpora les violències masclistes digitals com una nova forma de violència i com un nou àmbit de violència. Una cosa interessant d'aquesta llei és que interpel·la i obliga al govern a interlocutar amb la indústria. Llavors jo crec que aquí tenim una línia per obrir, crec que és molt interessant, per poder sentar a la indústria i dir què fem. Què fem davant de tot això, què fem perquè les noies, les dones, les persones ja estan sent expulsades amb aquests mecanismes i com confrontem tot això. Està tot per fer, vull dir que realment jo us miro a vosaltres perquè sou les que esteu aquí davant, però crec que podeu fer molt. Llavors, què fem nosaltres? Que nosaltres, per una banda, sí que desenvolupem, donem formacions i fem tallers d'autodefensa, en els que han vingut algunes gamers, entre elles la Lisi, etc., per poder desenvolupar estratègies tant de prevenció com de defensa davant d'atacs a internet i a les xarxes. I llavors desenvolupem tota una sèrie d'estratègies de prevenció, que avui no en parlaré, però que són interessants i són importants, i moltes són coses petites que podem començar a implementar, vull dir que també està bé començar a generar aquesta cultura de jo vull estar aquí, jo vull estar present, jo vull realment formar part d'aquest ecosistema digital, ja sigui del joc, i què puc fer jo per petites coses que puc fer per poder prevenir i per poder estar més segura dintre d'aquests espais. Llavors hi ha estratègies, hi ha maneres, nosaltres treballem per això, des del tema d'identitats, màscares, estratègies de fortificació, de bloqueig, de fragmentació, etc. Després també treballem tota la línia de sobirania tecnològica, priorització també d'eines segures i lliures,
I després també treballem amb tot el tema de crear xarxa, comunitats, actuar juntes, o sigui que també treballem en aliança amb altres feministes d'altres llocs i també en aliança amb tecnòlogues i amb persones locals per poder construir materials, guies, formacions, sensibilització, etc. Llavors, una cosa important també que fem, i que jo crec que té molt a veure amb el tema dels punts liles, que era una idea que pensàvem també dintre de Donestech, era poder fer algun tipus de punt lila però dintre dels jocs digitals. O sigui que mentre tu estiguis jugant puguis tenir un lloc segur on puguis recórrer, que estiguis en el joc i dius si estàs sent assetjat o passa alguna cosa, no sé què, pots accedir aquí. O sigui, buscar mecanismes perquè aquests jocs en línia siguin més segurs, i aquesta podria ser una. Nosaltres ara hem experimentat un pilot que dona atenció a persones que estan sent afectades per les violències masclistes digitals. Atenem des d'una perspectiva de seguretat holística i llavors atenem tant la part de seguretat digital però també seguretat física quan aquesta pot estar amenaçada i, una cosa molt important, la part més de benestar emocional, de que la persona pugui estar bé per poder entendre què li està passant i per poder donar resposta i actuar. Llavors, aquest tipus de helplines, que se li diuen, de línies d'atenció, ja hi ha alguna experiència als Estats Units que s'ha implementat de manera especialitzada, per exemple, en l'àmbit de videojocs. Llavors, crec que podria ser una de les línies interessants a poder implementar. Llavors, aquí hi ha algunes recomanacions de què podem fer. Són moltes, les deixo aquí perquè jo crec que igual interessant també és obrir debat, si voleu en dic algunes, però són moltes de les que he anat dient. Treball i regulació en plataformes d'indústria dels videojocs, millorar tot el tema dels instruments jurídics, infraestructures de jocs segures, dades públiques, obertes, sistemàtiques, promoure eines segures, promoure també tot el que és economia i producció de jocs en perspectiva feminista, de gènere i antirracial. No és només la inclusió d'aquestes persones dins de la indústria, que és superimportant, però sinó també com poder generar altres tipus d'economies que permetin que aquestes persones puguin també autogestionar-se fora de la indústria, generar kits, guies, materials i recursos per a les comunitats gamers, formar en violències masclistes digitals, no només amb això, sinó com puc estar en aquests entorns i sentir-me més segura, què puc fer jo per poder millorar aquesta seguretat i sentir-me més lliure. Reforçar la prevenció en perspectiva no limitadora, sobretot el que hem de dir, jo no li dic a la meva filla no juguis, no facis això, no surtis del carrer, no vesteixis d'aquesta manera, vull dir que aquesta és el missatge que s'està donant ara i no només per part dels homes, sinó també per part d'institucions, per part etc. Llavors és un tema que hi hem de posar molta mirada i hem d'insistir molt en hem de fer, hem d'estar i hem de veure com perquè això sigui segur. Línies d'atenció específiques, punts liles, no sé com li podríem dir, però això seria molt interessant. I el que ja heu dit vosaltres, promoure dones i persones LGTBI, diversitats en el món dels estudis, de desenvolupament de videojocs, mesures efectives d'igualtat de gènere a la indústria, etc. I ho deixo aquí. Moltes gràcies, Eva. Jo sí que voldria dir que tot això per nosaltres a FemDevs ens ha sigut molt interessant perquè nosaltres sí que hem tingut oportunitat de col·laborar algunes vegades amb vosaltres en Donestech i sí que és cert que sobretot tot aquest llistat de cara a reforçar el nostre protocol d'emergència i a millorar les guies que tenim per ajudar les sòcies o la resta de noies que estan, ens han sigut molt efectives i fins i tot animem a gent que té empreses de tot tipus, ja no solament del sector de videojocs, que procuri aferrar-se a aquest llistat perquè en més d'una situació pot ser interessant i necessari en el lloc de treball. I arribats a aquest punt, si algú té algunes preguntes o vol debatir alguna coseta amb les nostres convidades, que se senti lliure. Jo vaig passar al micro. Ningú? Espera, no sé temps. No s'animen.
Mira, aquí mateix. Hola. Bueno, jo us volia preguntar, no sé, a algú de la taula qui vulgui contestar. Jo soc docent de secundària i, òbviament, tinc molts alumnes que són usuaris de videojocs. Jo soc una mica pessimista amb el tema perquè el que veig és que a nivell legal no hi ha cap tipus de, òbviament, prohibició, perquè potser no seria la paraula, no? Però que tenen accés a tots aquests continguts que vosaltres esteu dient, aquests videojocs, i aleshores no sé de quina manera es podria això bé des de les escoles o bé de cara als pares, mares, a les famílies, pares i mares, perquè jo penso que també la població que juga amb aquests, la gent jove, els nanos que comencen a fer servir aquests videojocs també, com dèieu, no és només un videojoc, sinó que al final és una forma de veure la vida i de veure els homes, les dones i tot, no? Llavors no sé, què en penseu vosaltres de com es podria fer perquè d'alguna manera es pogués educar en el videojoc i no tot el contrari, que és el que penso que a vegades està passant. Qui vulgui contestar? ¿Contesto yo? ¿Queréis que conteste yo? Yo también aportaré algo. A ver. Venga, va, voy a vender mi libro. A ver, nosotros desde ICOA, que somos la asociación que organiza el evento, el Indie Day, hacemos eventos también de formación, solemos colaborar con institutos y colegios para llevar ponentes. Ponentes en el estilo de, por ejemplo, para ayudar a que normalmente suele ser más enfocada a mujeres, pero a que haya diversidad en cuanto a las carreras STEAM, sobre todo relacionadas con videojuegos. Llevamos perfiles como programadoras, como periodistas, como gente de marketing del mundo de videojuegos a que dé una charla allí. No tiene por qué ser con contenido feminista o con simplemente contenido laboral de su profesión o de qué hacen en el mundo de los videojuegos, porque hay como dos vertientes en este aspecto, la gente que juega y la gente que trabaja en videojuegos. Y no siempre es la misma ni tienen la misma visión, porque la gente que, o sea, los niños sobre todo, bueno, les niñes, perdón, o las personas que están al otro lado de la máquina no ven todo lo que se necesita para crear un videojuego. O sea, la cantidad de dinero, horas, tiempo, perfiles diversos. O sea, los videojuegos necesitan una persona que sepa de economía la mayoría de las veces, porque tienen que... Entonces, esos perfiles pasan completamente desapercibidos en la mayoría de las personas, si no estás metida en el mundillo, si no tienes un conocimiento. Entonces, llevar esos tipos de perfiles a las escuelas y a los institutos es muy interesante porque haces ver que es una profesión realmente, que hay gente trabajando. O sea, pones no solo un referente que normalmente solemos trabajar con mujeres y gente no binaria o gente del colectivo, ver que hay gente diferente, no lo que te enseñan de en plan de el doctor es un hombre, ¿sabes? Es como si llevas, por ejemplo, doctoras a una clase, cambias esa perspectiva de hay más allá. Y también ven diferentes tipos de profesión que pueden seguir y pueden dedicarse a los videojuegos, no solo programación y dibujo, que suele ser lo que todo el mundo piensa. Esa es una táctica, yo creo, bastante buena. Otras, por ejemplo, hay asociaciones como Guildmate Games, yo he participado varias veces con ellas, a través de FENDEVS, y damos talleres de desarrollo de videojuego a niñas. Yo me he ayudado a recuperar la fe en la humanidad. Sí, porque trabajo muchas veces con el lado oscuro de este sector. Entonces, ir a un colegio a dar un taller, bueno, de hecho tenéis ahí la chica que es la profesora, la especializada, yo iba de técnico, Belén. Ir a dar mano, Belén. saluda al escenario. Ir allí y hablar con niñas y ver que, por ejemplo, una conversación que me llamó mucha atención es en plan de decir, buah, ayúdame a hacer este nivel porque quiero que mi padre se lo pase conmigo porque yo y mi padre utilizamos este programa para hacer videojuegos los fines de semana. A mí, yo dije, gracias. ¿Sabes? Porque yo no pude tener esa relación con mis padres porque era otra época y no sabían, o sea, ni siquiera tenía ordenador hasta que no tuve muchos años. En plan, pero que ves que esas personas, o sea, esas niñas tienen esa posibilidad y tú ayudas a que lo vean como algo factible. Esas son como las dos opciones a nivel de enfocadas completamente a los alumnos, ¿vale? En cuanto a las familias, yo siempre digo que esto es bastante difícil trabajarlo desde los colegios,
porque realmente si somos conscientes, la sociedad actual capitalista no permite mucha libertad en cuanto tienes hijos en general. Los horarios de trabajo para nada son conciliadores, la mayoría de los perfiles, con lo cual instar a que una familia dedique su tiempo libre a ir a una charla a un colegio es bastante complicado. ¿Vale? Entonces yo siempre digo que yo fomentaría más, o yo creo que es más útil fomentar que los padres acompañen a esas personas, o sea, a sus hijos, a eventos tipo como este, en plan de que compartan esas cosas y que aprendan con ellos. O, por ejemplo, buscar información de juegos que puedan jugar juntos. Eso les ayuda un poco a meterse no solo en el mundo de los videojuegos, sino a conocer un poco qué hacen sus hijos, porque hay muchas cosas con las que tener cuidado, informarse, como pueden ser hoy en día todo lo que es tragaperras. O sea, la normalización de la ludopatía a nivel de videojuegos ahora mismo es un problema actual, a día de hoy, muy encandente por Twitch, por esta forma nueva de consumir que tiene la juventud. Me acabo de sonar muy mayor ahora. Pero es un problema que muchos padres o muchas madres es que no lo conocen porque no era una problemática que en su día era normal. O sea, por ejemplo, formaciones de ese tipo también son interesantes. Tradicionalmente siempre la preocupación era la violencia en los videojuegos y creo que hoy en día también sigue estando presente, que honestamente pienso que la solución es la misma que podríamos dar en el cine, porque al fin y al cabo es lo mismo. O sea, si te preocupa lo que tu hijo puede consumir o tu hija, lo único que puedes hacer es estar pendiente en la medida de tiempo que tengas. O sea, ya sabemos que, como ha comentado Laura, el capitalismo pues dificulta que puedas pasar tiempo de calidad a veces con tus hijos, pero siempre hay que hacer ese esfuerzo. Y si realmente ves que tu hija o tu hijo o tu hija tiene un particular interés en los videojuegos, en vez de alarmarte por lo que se haya podido demonizar en el pasado, fíjate lo que está jugando, intenta jugar con ella o con él, y déjale hacer. Y sobre todo también pienso yo que esto, el otro día no sé dónde lo escuché, pero es bastante interesante. Muchas veces el videojuego es como una recompensa de estudia, haz lo que tengas que hacer y cuando llegue el fin de semana tendrás el tiempo de jugar y tal. Y a veces estamos ludopatizando a la gente porque hijos, esto es como un poco los perritos cuando tienen ganas de salir. A mí me ha pasado de joven. Entonces, cuando llega el fin de semana explotas, porque es tu momento en que solo vas a estar con la consola, ¿no? Es un buen momento también, porque a lo mejor el fin de semana los padres tienen tiempo para estar con los hijos y ver a qué le están jugando, pero lo importante es, yo creo, dejar una cierta libertad, siempre y cuando observando lo que está jugando, igual que lo que está viendo por la tele, lo que sea. Y luego pienso también que lo que de verdad nos debería de preocupar hoy en día en estos tiempos es lo que ahora comentaba Laura de las loot boxes y todo lo que está convirtiendo en el sector del juego en un casino, encubierto. Que además, si mal no recuerdo, aquí en España ahora se van a implantar o se están implantando unas leyes que, bueno, ya veremos. Es lo que comentaba, o sea, lo que comentaba ella de la ley es lo de siempre, por eso puse esa cara. Sí. El problema actual es que las leyes salen tarde. Sí, sí. La tecnología avanza muy rápido y no llegan a tiempo, Claro. pero bueno, Ya yo tengo esperanza aún. Las niñas me la han dado. Para ellas. Sí, todo para ellas. Gracias. Y también por eso es importante la labor de Donastec con el énfasis que ponen en lo que es la seguridad, la vigilancia de los datos que estamos dando, porque también hoy en día, sobre todo las generaciones que hay ahora, están jugando mucho a móvil, cosa que, a ver, no hace falta jugar a móvil para que te cojan los datos, porque cualquier cosa hoy en día de videojuegos ya te están... O sea, los juegos que regala Epic Games cada jueves es para cogerte los datos. Eso tenlo en claro. Entonces, claro, creo que también si nos preocupa el futuro de hacia dónde puede ir quien recoge nuestros datos, el control que el día de mañana pueda tener eso sobre nosotros, pues eso creo que es más importante que estar pensando a lo mejor si va a ser violento o no. Eso para mí creo que es incluso más peligroso, porque bueno, esto a veces decimos, creo que fue de Donastec que escuché que Hitler hizo un censo, para saber todos los judíos que... O sea, se hizo un censo en Holanda, pero era un censo antes de Hitler, que se hizo con toda la buena voluntad, ¿no?, de poder censar pues todas las diferentes religiones que había, ¿no?, dentro de Holanda. Y entonces cuando subió al poder Hitler,
los fueron a buscar a todos, ¿no? Estaba todo registrado. Entonces, estas cosas a lo mejor nos pueden sonar ahora muy distópicas y exageradas, ¿no? Extrapoladas a los tiempos de hoy, pero ojo, nunca se sabe a dónde podemos llegar, ¿no? Por eso que es muy difícil hoy en día no dar datos, porque es que, a ver, al final sucumbimos todos, pero siempre es bueno tener un ojo puesto en esto, porque al final no es paranoia, o sea, pueden pasar cositas. Entonces, para mí, desde mi punto de vista, creo que eso sería a lo mejor lo que tendría más con cuidado con los hijos, dónde están metiendo los datos, y luego lo otro pues ya es la tradición de estar pendiente de los niños. Y ya está. Sí, o sea, al final yo creo que es convertir un poco a los jugadores en usuarios responsables, ¿no? Dar herramientas a las familias para que transmitan a sus hijos cómo debe ser el ecosistema de un juego, cómo debes comportarte online. Al final tiene que haber una etiqueta, ¿no? De respeto. No solo educamos a las mujeres y a los colectivos minoritarios, también educamos a los hombres, porque al final realmente el machismo oprime a todo el mundo, no es una cosa en mayor o menor medida. Los chicos también se benefician del feminismo, hay que darles herramientas para convertirlos en personas que también aporten a la diversidad. Yo creo que eso es muy importante, darles como una pauta de cómo comportarse online. ¿Cómo te estás comportando online? ¿Crees que es correcto? ¿Crees que ayuda a tus compañeros de juego? Al final así yo creo que reducimos mucho la agresividad, todas esas agresiones machistas. Eso, la educación empieza cuando estás en el instituto y yo creo que hacer charlas y hablar de ello no está de más. Al final es poner en evidencia los comportamientos que son negativos. Al final no está mal decir que insultar a las mujeres en un juego está mal y que no es así como tienes que jugar. Y también en el tema del gambling y las loot boxes, decir que eso tiene un peligro y que es nocivo y que al final puedes caer en una adicción allí. Creo que todo eso es una manera de crear unas pautas de juego responsable al final y de crear una comunidades sanas y usuarios que saben a lo que se enfrentan y que pueden disfrutar de los juegos al máximo. Bueno, ya, si alguien más tiene otra pregunta. ¿Te fue útil? Que igual nos liamos. Hola, primero de todo dar gracias a la ponencia y yo quería comentar, porque yo soy educadora social y quería un poquito también responder un poco a lo que preguntaba la compañera. Bueno, yo me he hecho aquí en mi discurso, he venido a hablar de mi libro. Bueno, yo trabajo en servicios sociales, lo digo porque igual estoy como en la otra, ¿no? En la otra perspectiva. Yo soy consumidora de videojuegos y sé que es verdad que a veces en servicios sociales vienen familias con mucho miedo o desde el colegio se ha hablado sobre adicción a las pantallas, ¿no? Entonces, ¿qué pasa? Que hay compañeras que escuchan videojuegos y se piensan que son el demonio. Entonces yo intento ahí hacer un poquito, ¿no? de trabajo con las compañeras de intentar no demonizar el videojuego, ¿no? Al final el videojuego es una manera de ocio, ¿no? También muchas veces de socialización, ¿no? Que a día de hoy yo creo que también tenemos que ver que durante, por ejemplo, la pandemia, sorpresa, mucha gente se ha conectado a internet, mucha gente ha entrado al videojuego que hacía años que no entraba y en videojuegos online, que bueno, el tema de videojuegos online y mujeres pues también. Conozco muchas compañeras que hemos salido del videojuego online porque estamos cansadas de escuchar mierda, básicamente, y no por culpa nuestra, porque nos divertíamos, ¿vale? Entonces, lo que comentaba, ¿no? Que como profesionales, pues yo creo que es importante tener profesionales preparadas dentro de colegios, ¿no? Y dentro de cualquier tipo de institución que pueda hablar sobre el tema y también conocer la existencia de asociaciones que lo tratan y cómo se trata, ¿no? Por ejemplo, FEMDEPS es una de ellas, pero hay muchas más asociaciones en las que se da apoyo, ¿no? Y se habla sobre la adicción a pantallas y también es importante como profesionales de la educación, que sepamos a qué asociaciones estamos derivando, ¿no? Porque muchas veces las asociaciones también tienen un punto de vista como si fuera tu hijo se está drogando. No, señor, tu hijo está jugando a un juego que a lo mejor lo que pasa es que tiene problemas de socialización o hay otro tipo de problemáticas que hay que mirar también un poquito más a nivel holístico o a nivel ¿no? de un poquito de rascar a nivel sistémico que está pasando.
Luego creo que también es importante educar al alumnado, a los padres también y a las madres estaría bien, pero bueno, eso ya es otro mundo, ¿no? Pero formar al alumnado en un pensamiento crítico, ¿no? De que sepan que existe realmente, ¿no? Se van a encontrar cosas de todo tipo, tanto en un videojuego como en una película, como por la calle, pero creo que a través del pensamiento crítico pueden ser conscientes de que lo que están viendo, las físicas de esas tetas no existen en la vida real, ¿entiendes? Las tetas pues son tetas y a veces saltan y a veces no saltan, no simplemente porque caminen van a estar como si fueran un blandiblue. Entonces yo creo que educar en un pensamiento crítico también es importante. Y ya está. Y luego también, por ejemplo, que supongo que no sé en qué grupo tienes ahora los alumnos y las alumnas, pero es cierto que, por ejemplo, ahora, el otro día lo hablábamos, Minecraft, que es un juego que me imagino que te sonará, ahora ha prohibido los NFTs, que los NFTs, básicamente, eso sí que es el demonio. Los NFTs, resumen, es algo que tú compras, que no existe, y que realmente lo que te está haciendo es una discriminación dentro del juego, ¿no? Y entonces desde Minecraft hacían el comunicado de no queremos que haya NFT dentro de nuestro videojuego porque consecuencia una discriminación y no está dentro de nuestros valores. Bueno, después de hablar de mi libro, yo no sé si te ha servido de algo, pero bueno, eso, que muchas gracias y que esperemos que haya más charlas como esta. Sí, eso es verdad que una de las cosas que han procurado algunos juegos como lo de Minecraft es el tema de la discriminación que decía Nuria. Se refiere a eso, que a lo mejor como son juegos que han tenido bastante atracción de un público joven, yo tengo esto y sobre todo el niño que puede pagar el contenido extra y puede vacilar de él y el que no. Esto es una de las cosas que sí que hoy en día hay que tener en cuenta, que antes no pasaba, porque antes era otra historia, ¿no? Antes a lo mejor sí que podía haber bullying de los niños en el cole que tenían consolas y que tenían juegos y el que no tenía, o le compraban una maquinita del Tetris y tú vas con eso, ¿sabes? Eso también, pero bueno, es que claro, la humanidad es lo que hay. La humanidad. Y bueno, no sé si alguien más quiere decir algo. Uy. Bueno, el señor antes ha levantado la mano. Bien, nos hemos animado, muy bien. Sí, yo he pedido la palabra sobre todo para dar las gracias por este evento, porque lo considero muy necesario, y también por alusiones, ¿no? Porque las dos intervenciones que ha habido antes del público han hecho alusión a la necesidad de trabajar con las familias. Bueno, yo estoy aquí porque tengo un hijo gay que ahora tiene 34 años, lo dijo en casa cuando tenía 14, entonces, hace 20 años, entonces nos encontramos con que no teníamos, como diría yo, herramientas, cosas para gestionar la homosexualidad en las familias, ¿no? O sea, ni libros, ni publicaciones, ni estudios, ni nada, ¿no? Yo después pues he continuado trabajando en este campo y estoy en una asociación que somos padres y madres de hijos, hijas, hijes LGTBI, y bueno, y todavía continuamos pues eso, buscando recursos, ¿no? Nuestros hijos, hijas, hijes necesitan referentes en todos los ámbitos, en el ámbito real, en el ámbito presencial, pero también en el ámbito simbólico, ¿no? En la literatura, en el cine y, como no, también en los videojuegos, ¿no? Yo de videojuegos no conozco nada prácticamente, entonces todo lo que he escuchado hoy aquí que estáis haciendo me parece fabuloso porque es muy necesario, ¿no? Yo además también estoy en el Observatorio contra la Homofobia, donde tratamos de combatir las agresiones LGTBI-fóbicas, las reales, ¿no? Las físicas, las geográficas, ¿no? Por decirlo de algún modo. Y bueno, todo esto, lo que estáis haciendo aquí es muy necesario. Yo conozco familias que tienen necesidad de elementos como este para llevarlos a sus propias familias, ¿no? Porque tienen hijos, hijas que se encuentran en estas situaciones, que padecen acoso no solo en la escuela, sino también en las redes sociales, ¿no? Y un dato que quería aportar, que creo que puede ser útil, que es un cambio que se ha producido en los últimos años, es que, pues eso, hace 20 años, pues lo típico era que un chico, una chica, un chique, cuando tenía 18, 19 años, pues iba a sus padres y les decía, oye, mirad, que os tengo que decir algo, ¿no? Que no soy como esperáis.
Pues hoy en día esto ha cambiado de tal modo que la mayoría de familias descubren la orientación sexual de sus hijos o hijas o hijes o la identidad sexual a través de Internet. Es decir, los padres todos dicen que no espían a sus hijos, pero sabemos que no es verdad. Entonces, no, es que ¿sabes qué pasa? Que se dejó el Facebook enchegado y claro, yo fui a mirar mi correo y mira, descubrí una conversación y decía, uy, a mi padre no se lo digo, este es un carca, como le diga que es un gay me mata. O sea, este tipo de cosas. O por ejemplo, una madre que dice que descubre a su hija que está, está utilizando un perfil en el cual se nombra a sí misma en masculino. Entonces, como ve, al principio se piensa que es un juego, pero como ve que eso va persistiendo, pues llega un momento en que empieza a pensar que hay algo más, Y cuando pregunta, pues descubre que hay algo más, ¿no? Y en nuestra sociedad pues no hay muchos recursos para ayudar a las familias, pero es necesario hacerlo, O sea, trabajadoras sociales, lo siento mucho, tenéis mucho trabajo, educadores, tenéis muchísima faena, mucho trabajo que hacer. Me ha encantado esa frase que ha dicho, también habría que educar a los padres, pero eso es otro mundo. Bueno, yo lo único que puedo decir es que tengo un hijo gay, y si yo no hubiese tenido un hijo gay, me hubiese muerto gilipollas y no me lo Muchas gracias. Bueno, ahora nos queda creo que 5 minutillos o por ahí y me parece que este chico quería decir algo, vamos a aprovechar. Nos extendemos un poquitín, però no passa nada. Gràcies. Jo volia donar les gràcies per la xerrada, que trobo que és molt interessant, i penso que parlem de donar visibilitat a col·lectius i tal, però igual això també passa per donar visibilitat als videojocs. És a dir, i tot això acaba en una pregunta, però d'alguna manera jo no sóc molt usuari de videojocs, més enllà de que he jugat amb la Game Boy, no hi he crescut amb això, però els meus pares, per exemple, no tenen ni idea, no? Igual que moltes famílies que igual no saben que és un videojoc més enllà d'allò que arriba a través dels mitjans de comunicació, com l'exemple que tu posaves d'aquella notícia. Sembla que només es parla de videojocs quan hi ha hagut la polèmica de torn o no sé quién asesinado porque había visto o había jugado a tal juego, no? La katana. Sí, exacte. Sí, perquè tots tenim com aquest tal, no? I encara crec que és una idea que persisteix, no? Dels videojocs com una cosa nociva i quan està associada al bullying, que hi és, i les lootbox, o sigui, hi ha molts problemes, però sembla que només es parla d'aquests problemes i tota aquesta progressió que també hi ha i que igual seria més ràpida o més eficaç si tingués més veu, no? Llavors una mica la pregunta, així en general, qui vulgui respondre, és quines estratègies penseu que podrien ser bones o es podrien aplicar de cara a això, a cridar aquests mitjans de comunicació, perquè penso que és així més de masses, no? Però igual que se li dona a la música o al cinema aquesta importància política o cultural, per què no als videojocs, no? Llavors, com alguna estratègia o proposta de cara a aquests mitjans per arribar a la població general i donar aquesta visibilitat als videojocs i, per tant, als col·lectius i les representacions dintre aquests videojocs. Gràcies. Es que yo no quiero hablar siempre. Adelante. Vuelvo a hablar de mi libro. En primer lugar, algo que es muy importante en este tema es el apoyo de capital público, aunque no queráis, porque en nuestro caso, por ejemplo, somos una asociación sin ánimo de lucro, hacemos esto por amor al arte. Sí. Y hacer un evento que sea generalista es difícil. Es una de nuestras metas, porque lo que queremos realmente es que el talento nacional, en nuestro caso, porque nosotros no solo nos enfocamos en videojuegos, porque creo que videojuegos hoy en día todo el mundo juega, o sea, juega mi abuela de 90 años, pero juega al Candy Crush, ¿sabes? Que ha sido como el boom que ha hecho romper esa barrera que tenía la gente en cuanto a lo que son los videojuegos, porque yo te puedo asegurar que mi madre en principios de los 90 el Tetris se lo pasaba en 0, o sea, yo no he visto a nadie jugar al Tetris, yo no veía las piezas caer, ¿sabes? Yo, mamá, ¿qué haces? Era muy bueno jugando, pero el Candy Crush hoy en día no lo consideramos videojuegos. O sea, te puedo asegurar que vas a un parque y seguramente preguntas a la mayoría de las personas que hay, sobre todo mujeres, y casi todas juegan al Candy Crush, o
copia de turno, ¿sabes? Típico juego de puzzles que viene en el móvil. O las granjas de Facebook. Eso es un videojuego. Lo que pasa es que no está considerado videojuego. O sea, la gente no te dan el carné no te lo dan, el carné de gamer no te va. Entonces, claro, sí que juegan a videojuegos, pero es en normalizarlos el problema. Entonces, ¿cómo haces llegar a esas personas a que los videojuegos no son el mal, como decían aquí nuestros compañeros, que hay diversidad, que hay más videojuegos allá del FIFA o del Call of Duty o... ¿qué se lleva ahora? Gracias. Soy muy mayoría. El Fortnite y todo esto, o el Among Us, MS1. ¿Vale? Entonces, nosotros lo que hacemos es llevar los videojuegos, sobre todo de producción, en nuestro caso catalana, y también empezamos a abrirnos española, a esas familias. O sea, vienen gente con sus hijos o gente con su pareja a pasar el día allí, porque además es gratis, entran, prueban un montón de videojuegos y dicen, es tu sorpresa. Hay cosas diferentes, hay videojuegos que son narrativos, que solo tienes que leer y tomar decisiones, no tienes que tener absolutamente ninguna capacidad áptica, móvil, gracias, para jugar a ellos. No tienes por qué, porque sé que darle a una persona que no se haya criado o que no juega videojuegos habitualmente cualquier cosa 3D no va bien, ¿vale? O sea, no lo intentéis, lo puedo asegurar. Empezar por 2D, ¿vale? Mario o algo así siempre va mejor, ¿vale? Es muy difícil que por su propio peso, estas personas que nunca tuvieron interés, porque siempre piensan que las historias que cuentan los videojuegos son las que ven en la tele. Entonces, este tipo de eventos como nosotros ayudamos a borrar un poco esa idea de que los videojuegos solo son pegar tiros o quitar piecitas en una pantalla. Entonces, esa parte como que la puedes meter un poco por ahí, pero hasta que el aspecto público de realmente los gobiernos de verdad aporten, de verdad se molesten y se vuelquen en ayudar a eventos como nosotros o a asociaciones que trabajan con familias, asociaciones que trabajan dando talleres gratis en colegios, hasta que realmente no tenga una inversión no solo monetaria, sino realmente de darle la importancia que se merecen, va a ser algo muy lento y muy complicado. Y no solo eso, la prensa generalista lo que quiere es vender. O sea, lo que quiere es vender periódicos, suena mal, porque hoy en día periódicos creo que todavía sobrevive alguno, pero quieren vender noticias, quieren vender clics a día de hoy. Entonces, no interesa. O los videojuegos solo salen, o como tú decías, por el loco de la katana, como digo siempre, que es una referencia un poco vieja, pero es la típica, los videojuegos son el demonio, los Nintendos, o el dinero. La precariedad laboral hoy en día en el mundo del videojuego, más concretamente en España, es bastante... O sea, pregunta a cualquier persona que trabaja en videojuegos. Salvo 4 empresas que de verdad están invirtiendo, la mayoría de los estudios indie sobreviven. La media de duración de un estudio indie en España son 4 años. O sea, la incertidumbre laboral es increíble. O sea, hasta que de verdad estas cosas no sean algo que la prensa, en este caso, tome en serio, no solo diga el Fortnite hizo no sé cuánto dinero, el LOL, mira cuánto dinero, mira cuánta gente va a ver no sé qué. Hasta que la empresa no nos tome en serio, hasta que los profesionales de los videojuegos no seamos tomados en serio, en plan, es una profesión, la gente come de esto, ¿sabes? O sea, es una profesión, esto va a ir muy lento. Va muy lento. Por eso lo que se puede hacer por parte de nosotros como consumidores es apoyar las iniciativas que ayudan a que esto sea mejor. O sea, exigir a nuestros gobernantes, a las personas que están en el poder, cambios a este respecto. Apoyar a asociaciones, pues por ejemplo como el GTB, o ayudar a que trabajen juntas. O sea, nadie sabemos de todos los temas. Pues esta es muy interesante porque a lo mejor pues una colaboración entre FENDEPS y ellos puede ayudar a que gente no binaria o gente del colectivo tenga unos conocimientos de la familia, de cómo gestionar este tema en cuanto a videojuegos. Puede ser un approach muy bueno para las familias. Puede ser un punto de jugar a un videojuego que te ayude, porque hay videojuegos que tratan sobre eso, sobre la salida del armario, mal dicho. O sea, quiero decir, hay muchos videojuegos que tratan sobre eso, sobre la transición de gente trans, que tratan sobre la historia que viven. O sea, unir 2 asociaciones de este tipo puede ser también una opción muy buena, pero sin la ayuda monetaria, complicado. Sí, realmente es eso. Yo como persona que formo parte del órgano de representación de FEMDEVS, primero de todo, claro, se agradece poder estar aquí porque aquí es cuando hablamos todos os dais cuenta de cómo son las cosas y entonces es como, oye, ¿por qué no se habla más de esto? ¿Por qué no se dice?
Claro, es que nos tiene que venir también de fuera la gente que nos pida estar aquí, que nos dé voz, porque la voz ya la damos, ya la intentamos dar, o sea, somos pesadas incluso a veces, y luego también lo pagamos, ¿no? Pero lo que falta es eso, que haya gente y sobre todo gente en el gobierno que se dedique a llevarnos a los sitios pues, para poder hablar de los temas. Y lo que has comentado de la prensa, que claro, normalmente cada temporada hay algún tipo de escándalo y tal, y los que más llaman la atención son los que van relacionados con violencias que han sucedido a través de videojuegos. Pero creo que también hay otras cosas que se tienen que sacar a la luz, si se tiene que decir así, sobre la industria, porque también estamos en una industria que lamentablemente en este país es precaria, ¿no? Y que tiene sus cosillas, y a veces cosillas que no son muy lejos, muy lejanas a lo que tristemente ha ocurrido en Blizzard. Y eso es grave. Entonces estaría bien que tuviéramos también una prensa que se atreviera, bueno, también aquí ya es muy difícil porque también está la gente que lo vive y todo, hay miedo a perder empleo, pero a mí lo que más me preocuparía es esto, dentro de lo que es, porque nos estamos llenando la boca con que es una profesión de futuro, que es una buena profesión, que genera muchos ingresos, que el Estado español también quiere invertir mucho en ello, pero luego tenemos unas manzanas podridas, que se tiene que decir así, porque es lo que es, que hay que eliminar, ¿no? Entonces, pues bueno, al final, hoy estamos aquí, estamos pudiendo hablar de un tema que hace unos años ni de coña se hubiera podido hablar. Estamos contando hoy en día con asociaciones, con padres que se preocupan de todo esto, y oye, es un gran avance. Y ahora sí que nos queda poquísimo tiempo, por no decir cero, pero creo que había una persona que quería decir algo, aquí de Concha Velasco. Bueno, gracias, ha sido súper ponencia, me ha encantado las intervenciones de todas. Y bueno, yo quería un poco seguir en la línea de lo que había dicho nuestra profe aquí, compañera, porque yo soy coordinadora en Barcelona de Games Make Games, además soy profesora especialista en videojuegos en el aula, y entonces creo que tenemos que quitarnos la idea de que los videojuegos son algo raro. O sea, los videojuegos son cultura. Igual que ponemos películas, que ponemos música en clase, podemos poner videojuegos, podemos sentarnos. Yo creo que es súper importante hablar con el alumnado. O sea, hablar, ¿a qué estáis jugando? O sea, es que se pueden hacer 1000 dinámicas de 1000 cosas. Profe de lengua, pues vamos a ver qué vocabulario gasta el Fortnite. Y les estás dando una excusa para que hablen del Fortnite, y a partir de ahí, tú a lo mejor nunca has jugado al Fortnite, pero ya te va a dar ideas de qué está pasando ahí, y tú de ahí ya puedes sacar un debate y saber qué tipo de personajes hay, qué no, si es más violento, si es menos violento, y ahí tú ya los puedes, no sé, yo es que soy mucho de estirar, ¿no? De intentar sacarles temas y hablar con el alumnado, y a partir de ahí tú también te interesas, o puedes decir, ostras, pues esto me parece peligroso, voy a intentar investigar si de verdad es tan peligroso o no. Y ya como es cortito, pues lo dejo ahí, que todo el mundo nos abramos un poco la mente, ¿no? Que los videojuegos... La gente dice, ¿no me gustan los videojuegos? Pues no, igual que nadie dice, no me gusta la música, no me gusta el cine, o sea, no te gustará un tipo de videojuego u otro, pero de verdad invito a todo el mundo a que pruebe. Y ahora sí que ya se nos ha acabado el tiempo, ya no podemos estar más. Ojalá esto se pueda repetir en más sitios o aquí o donde sea. Muchísimas gracias por venir a las 4, de verdad, me ha parecido genial esto, y eso, que a ver, que nos llamen para que se repita. Vamos a salir de aquí.